Víctor, com dèiem al principi, la situació als aeroports ha perjudicat molt l'esport, no? Sí, hi ha hagut un parell d'equips que no han pogut jugar, sobretot de segona B, també un de vòlei, el Palma en aquest cas, ara ho resumim. Primer hem de dir que el Mallorca ha perdut per 3-0 al camp del Getafe amb 2 gols de Pedro Ríos i un de Parejo. Ara sí, començam, ni el Sant Andreu ni el Dénia, parlant de la segona B, han arribat a temps a Mallorca i s'han vist obligats a ajornar els partits que havien de jugar amb el Balears i el Mallorca B. El Balears va ser el primer a confirmar l'ajornament del partit, després que el seu rival, el Sant Andreus, quedàs atrapat al Prat durant tot el matí. Es va arribar a un acord amb la federació per jugar dimecres 15 a les 8 del vespre. Per la seva part, el Dénia, rival del Mallorca B, va voler esperar fins al darrer moment per poder viatjar. En vista de la impossibilitat d'arribar a l'hora, es van veure obligats a ajornar el partit, però sense data concreta encara. També va voler esgotar totes les opcions al Barça femení que havia de jugar a Cana Paulina. Això sí, aquest partit s'ha de disputar abans de diumenge que ve per qüestions de calendari.